també Menorca va controlant cada vegada més els nous contagis. Cristina Tomàs, bon dia. Bon dia, així és. Menorca no registra avui cap nou cas positiu i continuen baixant els casos actius a l'illa. Dels 107 que acumulam, ja només en queden 23 d'actius. 8 d'aquests es troben ingressats a l'Hospital Mateu Orfila, dels quals 5 són a la UCI, 14 fan seguiment des de casa seva i ja només hi queda un professional sanitari infectat. A més, segueixen les bones notícies i és que Menorca registra una nova alta. Es tracta d'en Mario, de 68 anys, que va ser rebut ahir entre aplaudiments pels seus veïns d'Es Castell després d'un mes ingressat a l'Hospital Mateu Orfila. Recordem que es tracta del segon pacient que va ingressar a la unitat de cures intensives d'aquí de l'Hospital Mateu Orfila i del primer extubat aquí a l'illa de Menorca. Des que va començar la pandèmia, també el laboratori d'aquest mateix Hospital Mateu Orfila ja ha fet més de 1.400 proves. Ara, però, serà el torn dels 1.200 treballadors de l'àrea de salut d'aquí de Menorca, que d'aquí a 15 dies es podran fer el test per saber si han estat en contacte amb aquest virus. Unes proves que serviran per determinar quina és la situació de tots els professionals sanitaris de l'àrea de salut d'aquí de Menorca. Que són proves serològiques en el qual no solament se ve si se està infectat o no, sinó si se ha tenido alguna vez contacto con este virus o se es portador sin síntomas. Esta prueba se hará en función del servicio que se desempeña. Entendemos que será antes en una UCI o en un servicio de urgencias que en otro estamento.